Reunió extraordinària a l'Ajuntament de Tarragona per un nou enrenou amb el contracte de la Brossa. Han denunciat que la cap de l'àrea de neteja pública va ser espiada i s'investiga si també ho va ser l'alcalde, Àlex Alonso. Doncs ens trobem a l'Ajuntament de Tarragona a l'espera que el govern municipal doni explicacions també davant dels mitjans després d'aquesta junta extraordinària reclamada per l'oposició per posar llum, en aquest cas que podria afectar tant aquesta treballadora municipal com el mateix alcalde. El tramvia no tindrà catenàries a l'avinguda Pere Moles de Vilaseca. Ajuntament i Generalitat han pactat que sigui el tram en què aquest nou sistema de transport públic no estigui cablejat. Ho ha explicat l'alcalde en el balanç d'un any de mandat. Comencen els treballs previs per enderrocar l'antiga estació de trens de Salou. Està clausurada des que es van deixar de passar trens per aquesta línia a principis del 2020. El festival Nomad farà parada a Torredembarra, ho farà per primera vegada a finals de juliol a tocar de la platja. Hi haurà un recinte tancat per a concerts que es combinaran amb ofertes gastronòmiques i familiars. I en esport sabrem qui té més pressió en el partit d'aquest dissabte, el Nàstic o el Màlaga. L'ascens a segona divisió es decideix aquest cap de setmana al nou estadi. La gestió de l'entorn i la pressió que puguin sentir els jugadors jugarà també un paper important. Són els titulars més destacats d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Reunió d'urgència avui a l'Ajuntament de Tarragona, on s'han convocat els portaveus de tots els grups polítics amb representació al consistori. Ha estat després que sortís a la llum que la cap de l'àrea que s'encarrega de la neteja hauria estat espiada. També podria haver passat amb l'alcalde, Rubén Viñuales. És un nou capítol en el procés per al nou contracte de la Brossa, el contracte que, recordem, mou més milions a l'Ajuntament de Tarragona, més de 200. Anem en directe a l'Ajuntament de Tarragona. Àlex Alonso, no sé si aquesta reunió ja ha acabat. Doncs no, encara no ha acabat aquesta junta de portaveus extraordinària convocada per l'alcalde Rubén Viñuales, com deies, per donar explicacions sobre aquest presumpte cas d'espionatge tant a una treballadora municipal, a la cap del Departament de Neteja Pública, com fins i tot podria ser el mateix alcalde de Tarragona. Unes informacions que es van destapar ahir mitjançant el digital Porta Enrere i que va provocar que l'oposició, sobretot el principal grup de l'oposició, Esquerra Republicana, demanés aquesta junta de portaveus extraordinària. Un espionatge que hauria patit aquesta treballadora, com dèiem, la cap del Departament de Neteja Pública, el departament encarregat de licitar i adjudicar el nou contracte de la Brossa mitjançant seguiments, fotografies i també mitjançant espies al seu telèfon mòbil. Un espionatge que ja hauria estat denunciat a la Guàrdia Civil, que ho estaria investigant. No ha estat denunciat de moment un possible espionatge al telèfon mòbil del mateix alcalde Rubén Viñuales, tot i que s'està investigant internament si realment ha pogut estar infectat al seu telèfon mòbil. En aquest cas, l'Ajuntament també ho denunciaria. Per tant, estem a l'espera d'aquestes explicacions que ara mateix s'estan donant als diferents grups municipals. No és més que un episodi més en aquesta licitació i adjudicació del contracte de la Brossa, que va passar primer per una licitació deserta, després per una adjudicació a l'empresa GBI Paprec, a la francesa GBI Paprec, una adjudicació que el Tribunal Català de Contractes va acabar anul·lant, va acabar excloent aquesta empresa per diferents deficiències en el procés de licitació, i ara s'estava a l'espera que aquest divendres, i s'està a l'espera, de fet, que aquest divendres el ple municipal requereixi a Urbacer, la segona empresa classificada en aquesta adjudicació, la documentació necessària per poder-li adjudicar aquest contracte durant el mes de juliol. Recordem, un contracte que ascendeix a 233 milions d'euros repartits en 10 anys. També es dona la circumstància que hi va haver-hi un altre recurs al Tribunal Català de Contractes presentat per Foment,
la tercera classificada en aquesta adjudicació i actual concessionària del contracte de neteja, i era un recurs que anava directament també contra la presència d'aquesta treballadora, d'aquesta cap del Departament de Neteja Pública en el Tribunal d'Adjudicació. Hem de recordar també que aquest recurs va ser desestimat per part del Tribunal Català de Contractes. Nosaltres continuem ara aquí a l'espera de sentir les explicacions del govern i després, segurament també, de la resta de grups municipals. Moltíssimes gràcies, Àlex. És l'última hora des de l'Ajuntament de Tarragona, on s'està esperant aquesta compareixença que hi haurà doncs, quan s'acabi aquesta reunió extraordinària que s'ha convocat aquest migdia a la una del migdia de la Junta de Portaveus. Tot això, tot plegat, abans del ple d'aquest divendres, en què més enllà del contracte de la Brossa es debatran també altres punts. Per exemple, la possible construcció d'un projecte esportiu amb camps de futbol al Mas de la Creu de Tarragona, a tocar del Catllà. Esquerra reclama que hi hagi una suspensió de llicències constructives en aquest espai a l'espera que el nou pla d'ordenació urbana el preservi com a zona clau de l'Anella Verda. Esquerra reclama una suspensió de llicències constructives a la zona del Mas de la Creu, a tocar del Catllà, on està projectada la instal·lació d'un macroprojecte de caràcter esportiu. Aquest, de caràcter privat, comptaria amb fins a 9 camps de futbol, entre d'altres equipaments. Els republicans remarquen la importància de l'espai com a eix per connectar les dues zones principals de l'Anella Verda. En aquest sentit, diuen que, tot i que la zona està qualificada com a terrenys destinats a equipaments, la proposta del nou POM ja hauria de contemplar el seu canvi a espai verd. És per això que demanaran mitjançant una moció al ple d'aquest divendres que s'anul·lin les llicències abans que sigui massa tard. Estem parlant d'un impacte majúscul. Davant de tot això, demanem sentit comú i que el ple sigui clar a l'hora de dir, com deia abans, preservem l'Anella Verda i, dos, estudiem, jo diria estudiem ràpid perquè està molt estudiat i l'eina és aquesta, però per dir-ho de manera amable, estudiem la suspensió de llicències d'aquest àmbit perquè tingui una aplicació més o menys immediata i el puguem preservar. Una petició que arribarà en un plenari on està previst aprovar sol·licitar a la Generalitat la pròrroga de les normes que regeixen l'urbanisme de la ciutat després de la suspensió del POM fins que el text del nou planejament estigui enllestit. Els republicans també proposaran la creació d'una enquesta ciutadana anual per conèixer la percepció que tenen dels serveis municipals als seus habitants. Finalment, el Partit Popular també presentarà una moció al ple per reclamar la millora i dignificació de l'Escola de la Floresta, coincidint amb el seu 50è aniversari. El tramvia no tindrà catenàries a l'avinguda Pere Moles de Vilaseca. És el tram pactat entre Ajuntament i Generalitat perquè no hi hagi cablejat i el mitjà de transport sigui propulsat per bateries. Ho ha anunciat l'alcalde Pere Segura en el balanç del primer any de l'actual mandat, on també ha dit que demanaran una parada del tramvia a la Plana. Quan el futur tramvia entri a Vilaseca, a través de l'avinguda Pere Moles, ho farà sense catenària. La Generalitat va oferir als ajuntaments un tram d'uns 600 metres sense electrificar i en aquest municipi serà el carrer que condueix fins a la plaça dels Països Catalans. Des del govern vilasecà haguessin preferit integrar millor l'avinguda Ramon d'Olzina, però s'ha acabat descartant per aspectes tècnics. El tramvia necessita unes pendents molt baixes. En aquelles zones hi ha pendents... sobretot quan passen per l'estructura i pugen i van cap a la Canonja en el futur, que supera, per exemple, les distàncies de 500 metres o 700 o 800 metres, se podria anar un quilòmetre o més, i després hi ha un tema d'eficiència en les pendents que fa que el consum de bateria sigui molt alt i, per tant, dificulti que aquest sigui el tram sense catenària. Nosaltres, en aquest sentit, doncs ens adaptem i ja està. El que sí que demanarà Vilaseca és que el tramvia projecti en una segona fase una parada al nucli de la Plana, perquè ara només n'hi ha prevista una a mig quilòmetre de distància. Se'ls ha escoltat, reconeix Segura, per exemple, per millorar la integració de la infraestructura a la trama urbana. Hi ha altres serrells per tancar, però tots es veuen salvables. Anem caminant, no puc dir que va malament, perquè no és veritat, hi ha un diàleg fluid dins de coses sensates, eh? No, perquè aquí no hem demanat mai coses que siguin estranyes. La Generalitat, això sí, rebrà una denúncia per part de l'Ajuntament de Vilaseca per l'impacte que està causant la contaminació de microplàstics a la platja. Els serveis jurídics i uns advocats especialitzats en medi ambient ja hi treballen. Pere Segura ha desgranat les accions efectuades des que va revalidar l'alcaldia en majoria ara fa un any. Destaca que s'han engegat gairebé el 80% dels punts previstos al pla d'actuació municipal i vora el 30% ja han finalitzat.
Pere Segura també ha posat sobre el calendari alguns dels grans projectes de l'actual mandat. La remodelació del frontal marítim de la Pineda començarà un pèl més tard. S'esperarà que passi l'estiu per evitar molèsties en plena temporada turística i es preveu que s'iniciï a finals de setembre o a l'octubre. No podrà esperar, però, la intervenció per millorar l'eficiència energètica del passeig, perquè ha d'estar acabada enguany per complir amb els terminis dels Next Generation. En qualsevol cas, l'obra gran, la de renaturalització del front marítim, tindrà una durada d'un any i sí que afectarà l'estiu vinent, però en menor mesura. Si no és el mateix que t'afecti amb l'etapa inicial, que és l'etapa de moviments, de terres, de demolicions, que és l'etapa més agressiva, que t'agafi una etapa que ja has desenvolupat o que estàs de projecte, estàs als 8 mesos, on moltes coses ja les tens fetes i la part més perill, per cometes, que pot generar més perill d'obra, ja no hi és, d'acord? I pots fer els corredors, pels accessos per als turistes. Les molèsties, hi haurà un estiu amb molèsties, però l'objectiu és que siguin les menys possibles. Canvis a l'Ajuntament de Montblanc pel que fa al sou dels regidors i també la seva dedicació. Són canvis que arriben perquè l'alcalde tindrà dedicació gairebé exclusiva, cosa que no passava fins ara perquè era també diputat al Parlament de Catalunya. El govern defensa que el cost serà el mateix. El govern de l'Ajuntament de Montblanc ha redistribuït les retribucions i dedicacions dels regidors i regidores de govern per incloure la dedicació de l'alcalde. Oriol Pellissó no tenia fins ara dedicació a l'Ajuntament per la seva condició de diputat al Parlament de Catalunya. Tancada aquesta etapa, assegura de manera voluntària, percebrà una retribució bruta anual de l'Ajuntament de 37.880 euros amb una dedicació del 95%. I tancada voluntàriament l'etapa al Parlament de Catalunya com a diputat i volem dedicar tots els esforços a Montblanc, que vam ser el que vam creure, la manera d'ordenar la llista en el Parlament. Jo vaig dir que donava tot el suport, però que sí que el que volia era dedicar-me 100% a l'Ajuntament de Montblanc i com a alcalde de Montblanc amb aquest any de mandat que encara queda sota la meva alcaldia. Per fer-ho s'han modificat les dedicacions de la resta de regidors. És el cas del vicealcalde Marvinya, que passa d'una dedicació del 100 al 80%, amb un sou brut anual de 31.900 euros. Els regidors Ramon de Domingo, Raquel Boguet i Gerard Ferrer redueixen la seva dedicació del 50 al 45%, amb un sou brut anual de 17.950 euros, mentre que el regidors Judit Pere i Pepe Ardiva no tenen dedicació i cobren per assistències. El govern defensa que el cost total del govern serà el mateix que fins ara. No tocar les retribucions que afecti a les arques municipals, així es manté tot en el mateix nivell, i evidentment és normal que l'alcalde no és, ha perdut, ara no és diputat al Parlament, i evidentment la meva feina actual és, i a més contentíssim de ser-ho, alcalde de Montblanc, i per tant, com a tot el país és normal que els alcaldes hi tinguin dedicació, jo l'hi tinc tota. D'altra banda, el màxim que es pot percebre per assistències es redueix de 19.937 euros a 17.950, per la qual cosa el que perceben els regidors de l'oposició es manté intacte. Aquests canvis es portaran al ple de l'Ajuntament de la setmana vinent i tindran efecte a partir de 1 de juliol. Reprenem el Notícies 12. Operació contra el tràfic de droga avui al Camp de Tarragona amb epicentre a Valls. En el marc de l'operatiu s'han dut a terme diversos escorcolls, tant a la capital de l'Alt Camp com en altres poblacions, com Reus o l'Ametlla de Mar. De moment consta un detingut. La detenció s'ha produït al número 3 del carrer Xiquets de Valls i a la capital de l'Alt Camp també s'han fet dos registres en cotxes i un altre en un aparcament. La investigació la comanden agents de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Valls i està sota secret de sumari. No es descarta que hi pugui haver més detencions. No pas endavant cap a la materialització de l'eix cívic de Salou. Aquesta setmana han arrencat els treballs previs per demolir l'antiga estació. D'aquesta manera desapareixerà una barrera arquitectònica més després del desmantellament de les vies. Les obres tindran una durada de 8 mesos i preveuen l'eliminació d'altres elements ferroviaris construïts al voltant de l'estació. Un cop acabi la demolició, el terreny ja estarà a punt per cedir-lo a la Generalitat de cara a la seva adequació perquè hi pugui passar el tramvia del Camp de Tarragona.
tribuna. L'antiga estació de Salou és un edifici amb gairebé 160 anys d'història que va estar en servei des de mitjans del segle XIX fins poc abans de l'eliminació de la línia. I no ens movem de Salou perquè ha estat reconegut com el segon municipi més feliç de Catalunya, segons una enquesta realitzada per YouGov, una empresa internacional dedicada a la investigació de mercats. Aprofitant aquest reconeixement, s'ha presentat la campanya Comerç de Salou, experts en felicitat. La campanya de promoció es desplegarà en tres grans onades promocionals durant aquest any i, en essència, el que busca és apropar el comerç de proximitat als residents i visitants, subratllant la importància d'aquests establiments. Durant l'acte s'ha volgut remarcar la importància del comerç local per la contribució al benestar general dels ciutadans. Doncs aconseguirem que aquests més de 2 milions de visitants doncs, vagin descobrint i trobin que hi ha un comerç de molta qualitat, que hi ha uns professionals i unes professionals al darrere dels seus taulells que són envidiables en quant a aquell tracte personal i que són capaços de generar, quan tu compres alguna cosa, molta felicitat. El festival itinerant Nomad farà parada aquest juliol a Torredembarra. El festival familiar s'ubicarà entre el 24 i el 28 de juliol a l'entorn de Cal Bofill, a tocar de la platja. La proposta inclou un espai tancat de concerts a 4 euros, però la major part de la infraestructura serà gratuïta. Durant 4 dies programarà música amb grups de versions i tributs, espectacles familiars des de les 4 de la tarda i fins a la 1 de la nit. El recinte també comptarà amb l'oferta gastronòmica de food trucks. El consistori valora que la proposta els permet ampliar l'oferta turística per viure en família. Ens hem pensat que aquest tipus de festival, aquest Nomad Festival, a sobre ubicat aquí a Cal Bofill, davant de la platja, on podem aprofitar tant un espai de, dintre de la sorra com aquí fora, aprofitant tot l'espai emblemàtic d'aquí de Cal Bofill, doncs pot ser una molt bona oportunitat per oferir activitats per tots els públics i totes les edats. Moment ja per fer una pausa. La segona part en temps d'esports començarem a fer el compte enrere pel partit d'aquest dissabte al nou estadi. I ho farem amb el jugador Àlex Mula, amb present al Nàstic i amb passat al Màlaga. Avui ha comparegut a la sala de premsa grana. Li hem preguntat qui tindrà més pressió en el duel d'aquest dissabte, on es decidirà qui puja a segona divisió. Sabrem qui ha dit. I també anirem fins a l'anella mediterrània perquè acollirà la Copa del Món de Gimnàstica Estètica de Grup la setmana vinent. Serà del 27 al 30 de juny i participaran gairebé 1 miler de gimnastes de 20 països diferents. És la primera vegada que aquesta prova aterra a l'estat espanyol. De seguida tornem. Fins ara. La gestió de la pressió serà una de les grans claus del Nàstic Màlaga d'aquest dissabte. Tots dos equips en tenen, cadascú la seva, amb els seus matisos. Els grana necessiten un gol més que els malaguenys per pujar. Serà cabdal el control d'aspectes com l'ansietat per marcar o la frustració si el gol no arriba. N'ha parlat avui Àlex Mula, jugador del Nàstic i ex del Màlaga. Una final pot generar molts sentiments, il·lusió, passió, responsabilitat i, sobretot, pressió. Gestionar-la serà clau per determinar qui és l'equip que puja, si Nàstic o Màlaga. Els andalusos es van endur l'anada i un empat els val per tornar a segona, mentre que els tarragonins necessiten guanyar sí o sí, encara que sigui per la mínima i passant per la pròrroga, sense necessitat d'anar als penals, això sí. Però qui té més pressió per pujar? A Màlaga, un històric del futbol espanyol que ha jugat Champions no fa tants anys i amb una massa social de primera divisió i que exigeix moltíssim? O al Nàstic, un club que arrossega una situació econòmica complicada, que fa anys que busca l'ascens en diverses clatellades i que ha d'aspirar a consolidar-se al futbol professional? Són pressions diferents i la gestió serà la clau de volta de tot plegat. Hay que salir con todo, que no hay que dejarse nada. Pero evidentemente sabiendo que el partido es muy largo y que puede haber situaciones diferentes y que podamos tirar para un lado o para otro, ¿no? Pero creo que lo sabemos y que es difícil de controlar llegado un momento.
La gestió de la pressió aquest dissabte al nou estadi pot tenir molt més pes que la tàctica o l'estratègia. Amb tot, la plantilla del Nàstic ja sap que el Màlaga plantejarà un partit trebat. Els grans necessiten portar la iniciativa i els malaganys jugaran el joc psicològic. Si nosotros hacemos las cosas que tenemos que hacer y que sabemos que hay que hacer, no lo vamos a llevar. Y ellos seguramente intentarán perder tiempo y que no se juegue, pero no nos va a condicionar en nada. Un joc psicològic que també girarà al voltant del gol que necessita el Nàstic. És millor buscar la victòria només començar el partit o marcar a tocar del final per no deixar marge al Màlaga. Bueno, mientras lo metamos y metamos uno más que ellos, me vale. Ya puede ser en fuera de juego en el 94. Me da igual. I si el Nàstic puja aquest dissabte, programació especial aquí a TAC12, a la televisió pública del Camp de Tarragona. Programació especial dissabte a la nit, just quan l'àrbitre xiuli al final del partit. Estarem al nou estadi per veure l'ambient que s'hi viu, com ho celebra l'afició i com ho celebren els jugadors, i també per tenir les primeres reaccions d'aquest retorn a la segona divisió. I també estarem, evidentment, diumenge amb la festa que hi haurà a la ciutat. Està previst que els jugadors arribin cap a 1:45 del migdia a la plaça de la Font. Bastant abans, programació especial, com dèiem, aquí a TAC12, per veure com els jugadors surten des del nou estadi i enfilen aquest camí que els portarà fins a la plaça de la Font, on es faran els parlaments amb l'afició. Però, com dèiem, perquè passi tot això, el Nàstic ha de tornar a segona divisió. En bàsquet, David Fernández ha renovat amb el Club Bàsquet Tarragona. El capità complirà, doncs, la 16a temporada jugant al Serrallo. La del base de 32 anys és la primera cara confirmada del nou projecte del CBT a segona FEB, l'antiga LEP Plata. El de la Selva del Camp ha jugat de blau a LEP Or, LEP Plata i EVA. L'any passat Fernández es va perdre per lesió al tram final de partits en un moment en què estava oferint un gran rendiment, tot i que va poder reaparèixer ja amb el descens esportiu confirmat. El nou entrenador Borja Comenja ja té un dels directors d'orquestra mentre continua configurant la resta de la plantilla. I diversos jugadors de bàsquet tarragonins despenjaran les botes aquest cap de setmana per debutar en un torneig internacional de veterans. Serà l'únic equip de l'Estat en la categoria de majors de 40 anys i divendres viatjaran cap a Itàlia, on es disputa la 12a edició del Maxi Basketball FIBA. Jugaran dissabte, diumenge i dimarts contra dos equips del Regne Unit i un de Geòrgia. L'equip tarragoní l'ha impulsat Jesús Navas, l'entrenarà Jaume Rogés i compta amb noms com JJ Miguel, Pep Milà, Pedro Hidalgo o Joan Ceperuelo. El regidor d'Esports, Berni Álvarez, de moment no s'hi suma, però explica que intentaran que la competició faci parada a Tarragona. Et dic, el grup humà és increïble i són gent que sap molt bàsquet i que segurament donarem molta guerra. La verdad es que me gustó la idea. Como también llevaba ya unos meses sin hacer nada parado, pues es un poco como la excusa para reengancharte y vivir una experiencia a ver qué tal. Creo que es algo muy bonito a vivir primero y luego pues intentar que si podemos tener una oportunidad una vez al año o cada cierto tiempo, hasta los 80 no hay límite. Tornem a l'Ajuntament de Tarragona, on ja hi estaven les compareixences després de la Junta de Govern Extraordinària, de la Junta de Portaveus Extraordinària, per parlar del possible espionatge en el contracte de la Brossa. Doncs és evident que estem contents que es defensi la institució, que es defensi la feina feta des de l'Ajuntament de Tarragona, però que també es blindi davant de possibles conseqüències d'aquesta, si és que s'arriba a adjudicar, doncs, possibles conseqüències d'aquesta adjudicació. Per tant, des d'Esquerra Republicana també contents que es faci finalment aquest recurs al tribunal. No sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta. Entenem que la tècnica
li va dir a l'alcalde, de fet l'alcalde n'era coneixedor, sembla ser que no ens havia informat perquè doncs, la investigació pogués seguir el seu curs i ens n'ha informat avui perquè ahir va sortir en premsa. Nosaltres li hem preguntat si s'havia doncs, recolzat tant legalment com no, a nivell humà aquesta tècnica, l'alcalde ens ha assegurat que sí i per tant doncs, creiem que aquesta feina s'ha fet i que aquesta comunicació entre ells ha existit. Bueno, com a mínim, ell lamentava que hagués sortit a la llum aquest relat i aquests fets perquè segurament això no ajudava a la investigació dels fets que estaven succeint. Imagino que si no ens n'havia informat devia ser pel mateix motiu. Podia haver-ho fet, però entenem que si no ho va fer, aquest deu ser el motiu. La denúncia de la tècnica ho porta la Guàrdia Civil, sí. Ens ho ha confirmat l'alcalde, per tant és cert. Perquè sé que havia sortit algun rumor de que sí i ho era, no? Doncs sí, és cert. Aquesta denúncia la porta la Guàrdia Civil. Perquè pot recordar-se que és el cas anterior a l'Ajuntament, no? Per la resolució del Tribunal de Contractes. Si no entès malament, igualment seguirà el procediment d'adjudicació a on va ser. No sé com veieu, no? Aquesta situació que sembla ser que, així ens ho ha explicat l'alcalde i l'equip de govern, presentaran el recurs per una banda, per blindar-se i per, no? I perquè doncs, és el que dèiem, és que és incomprensible que jurídicament fem un informe dient que tot està ben fet i que discrepem amb la sentència i que no fem un recurs. Per tant, sembla ser que aquest recurs es farà, però sí que sembla ser que igualment s'acatarà la sentència o això almenys és el que ens ha dit el govern, que de moment en aquest ple el punt que es porta és el de començar la tramitació per demanar la documentació a l'empresa, aquesta segona empresa i la notificació també al tribunal. Per tant, sembla ser que el juliol sí que el govern pretén portar l'adjudicació final d'aquesta segona empresa classificada. Sí? Gràcies. De la portaveu d'Esquerra Republicana, Maria Roig, que ha coincidit amb altres formacions com Tarragona en Comú Podem o el Partit Popular en reclamar que més enllà de la presentació d'aquest recurs contra la resolució del Tribunal Català de Contractes s'esperi a l'hora de continuar amb el procés d'adjudicació a la segona empresa classificada en aquesta adjudicació del contracte de la brossa Urbacer. Recordem que el plenari d'aquest divendres hauria de requerir la documentació a aquesta segona empresa per poder iniciar l'adjudicació en el plenari del mes de juliol. Ara mateix és la portaveu del govern, Sandra Ramos, qui agafa la paraula per explicar en nom del govern. He explicat als meus companys i companyes de consistori, degut la gravetat de les notícies que ahir i avui es van fer públiques, hem convocat des de govern aquesta junta de portaveus d'urgència per informar de primera mà de tota la informació que disposàvem. Com bé sabeu, l'Ajuntament ha estat víctima d'un espionatge, no sabem per part de qui, que ha afectat com a mínim a una funcionària pública i presumptament també a l'alcalde d'aquesta ciutat. Els fets són d'una gravetat important, també hem de dir que els fets els coneixíem des de feia algun mes, però havíem esperat o volíem esperar a tenir una pericial específica del telèfon mòbil de l'alcalde per poder comprovar una mica millor els fets a l'hora de posar, abans de posar la denúncia. De fet, que s'hagi conegut la notícia o s'hagi fet pública la notícia abans de poder tenir el resultat d'aquesta pericial, el que fa és que facilita una mica més la vida als responsables de l'espionatge, donat que si ja és prou complexa esbrinar on és l'origen, no, d'aquests virus o d'aquests programes d'espionatge que s'instal·len als dispositius mòbils, doncs si estan alertats els responsables encara és més difícil poder trobar l'origen de l'atac. En tot cas, a expenses de tenir els resultats d'aquesta prova pericial, esperarem a tenir-ho per fer la denúncia, per descomptat, en cas que es confirmi que el mòbil de l'alcalde ha estat espiat, i a més públicament també donem tot el recolzament a la nostra companya funcionària, sé que també ho han fet els altres grups municipals, la nostra companya funcionària, tot el suport doncs, per aquesta situació en la que en cap cas s'havia d'haver vist
involucrada o adreçada, perquè ni tan sols és una persona pública, és només una treballadora de la casa que l'únic que s'ha limitat a fer és a fer la seva feina, i per cert bastant molt bé, molt ben feta. Davant de per què abans no s'havia comunicat, de fet s'havia comunicat a qui vam considerar que necessitava saber aquesta informació, el conseller Fortuny, anterior responsable del contracte de la brossa, sí que va ser informat, de fet ell mateix es va realitzar una aparició del seu telèfon mòbil, que evidentment a càrrec de l'Ajuntament, i per sort doncs, no s'ha vist afectat per aquesta circumstància, però en aquest cas, com podran comprendre, la discreció era molt important, sobretot perquè el que no volíem era justament el que ha acabat passant, que és que la notícia fos notícia abans de convertir-se en proves que aportar a Fiscalia o a la denúncia davant dels cossos de seguretat de l'Estat. I si tenen alguna pregunta a fer-me, doncs estic a la seva disposició. Hi ha una prova indiciària, una primera pericial ha dit que existeixen indicis de que hi ha la possibilitat de que així sigui, però es recomana una segona prova pericial més en profunditat, que és la que s'ha de realitzar, estem a les expenses d'aquests resultats. El que nosaltres coneixem és que la Guàrdia Civil el que té és la denúncia de la companya funcionària que ha patit l'espionatge al seu mòbil personal, per tant, com afectada el procediment és que fos ella la que es personés ficant la denúncia. Jo ni nego ni desmenteixo la informació que nosaltres coneixem de primera mà, perquè també hem sol·licitat aquesta informació i sabem que la denúncia ha estat realitzada. Més enllà de les actuacions que faci o deixi de fer la Guàrdia Civil, aquí sí que no hi podem entrar, les desconec. De fet, per això, com acabo d'explicar fa un moment, el conseller Jordi Fortuny, anterior responsable del contracte de la brossa, va ser de les primeres persones amb les quals va contactar directament l'alcalde, li va exposar la situació i, de fet, es va fer una prova pericial del seu telèfon que ha donat negatiu en el sentit de que no s'ha trobat cap rastre de que hagi tingut un programa espia al seu dispositiu mòbil. Estem parlant de que el conseller l'alcalde Viñuales va advertir el conseller Fortuny, que era la persona que estava directament encarregada de la situació, i es va poder realitzar aquesta prova pericial al seu dispositiu mòbil, que ha donat negatiu, no existeix cap rastre que pugui alertar que ha tingut un espionatge. Com saben, aquest és un aspecte bastant complex. Depenem sobretot de l'informe jurídic i tècnic que ha realitzat Secretaria General conjuntament amb Intervenció i amb també la cap del Departament de Contractació i la pròpia cap del Departament de Neteja, és a dir, quatre funcionaris públics de la casa, dos dels quals són habilitats nacionals, que són les persones que garanteixen que totes les decisions que prenem estan subjectes a dret, d'acord? A més, un informe on ens diu que a la llum de les dues resolucions emeses pel Tribunal de Contractació Pública, tant respecte del recurs interposat per Foment com per l'interposat per Urbacer, desestimant el de Foment i acceptant el d'Urbacer, es desprèn que el procediment és correcte, per tant no hem de retrotraure'ns del procediment, ja que tampoc així ho indica la pròpia resolució, i per tant que s'ha d'acceptar o ens hem d'atendre el que ha resolt respecte de la denúncia interposada, no? Del recurs interposat per Urbacer, que en aquest cas el que demana és que descartem l'opció o que quedi exclòs el primer seleccionat en aquest cas, que era Paprec, i que continuem amb el procediment administratiu. Atenent al que diu la llei de contractació pública i la jurisprudència que hi ha al respecte, el que diu la llei de contractació pública és que si el primer queda exclòs, s'ha d'adjudicar el segon. Això és el que diu la llei de contractació pública i això és el que ens estan dient els tècnics de la casa. Per tant, nosaltres el que aprovarem el divendres és
dir que executem la sentència, de, bueno, no és una sentència, és la resolució del Tribunal de Contractació Pública de Catalunya, que executem aquesta resolució i que, per tant, el que fem és demanar la documentació al segon classificat, que en aquest cas és Urbacer, per procedir, continuar amb el procediment administratiu. És a dir, encara no estem adjudicant el contracte a Urbacer, simplement estem dient, bueno, tenim una resolució d'un tribunal, nosaltres estem obligats a donar compliment en aquesta resolució i, per tant, a la llum del que diuen les dues resolucions, a la llum del que diu la llei de contractes públics, la llei de contractació pública, i a la llum del que ens diu la jurisprudència, aquest és el camí que hem de seguir, que és el que ens està marcant tot el sistema de la casa, secretaria, intervenció, contractació, etc. etc. I això és el que votarem divendres en ple. Altra cosa diferent és la interposició del recurs, que inicialment no sabíem, pensàvem que no era necessari o que no era beneficiós o que en tot cas tindríem la possibilitat d'adherir-nos al recurs que pràcticament amb tota seguretat interposarà l'empresa que queda perjudicada, que en aquest cas és Paprec. Però sí que és cert que amb una anàlisi més profund hem detectat que possiblement si nosaltres no interposàvem també recurs, la responsabilitat a futur, preveient què pugui passar d'aquí a 3, 4, 5, 6, 7 anys, no ho sabem, fins on pugui arribar tot aquest procediment, que com a mínim hi hagi algú que pugui tenir la responsabilitat més enllà de l'Ajuntament, que considerem que no és qui la té. En tot cas, la responsabilitat o la tindrà la Generalitat de Catalunya, que és l'òrgan responsable del Tribunal de Contractació Pública, o la tindrà l'empresa que ha quedat adjudicada i que, no, i que ha gaudit d'un contracte durant uns anys que no li corresponia. Però això tot són futuribles. En tot cas, per protegir, no només per defensar les actuacions del nostre personal tècnic, que estem convençuts i convençudes de que són impecables, no només per defensar això, sinó a més també per protegir la responsabilitat i els interessos de l'Ajuntament, s'ha decidit que és, la millor opció és interposar també aquest recurs. I així ho farem. Calculeu que estarà enllestida aquesta segona pericial? Doncs no ho sabem perquè s'ha de fer bàsicament perquè és una pericial que dura 10 dies, el que vol dir que el mòbil de l'alcalde ha d'estar 10 dies en mans d'una empresa tècnica i que no el tingui l'alcalde al mòbil. I una cosa és que no el tingui durant un matí i una altra cosa és que no el tingui durant 10 dies seguits. Per tant, necessitem que hi hagi una altra habilitació d'algun mitjà per comunicar-nos amb l'alcalde, cosa que és bastant necessària normalment abans de procedir a fer això. Per tant, 15 dies, és a dir, en tot cas, mai prescriu un delicte d'aquestes característiques en 10 dies i ja, ara que ja s'ha de... És a dir, que qui sigui responsable dels fets ja coneix que estem darrere d'investigar i de fer proves pericials per poder descobrir, doncs probablement no hagi necessitat... Ara mateix ja segurament ha intentat esborrar totes les proves possibles, clar. Aquestes són les declaracions, les explicacions que està encara donant a terme l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona. Condemna unànime tant des del govern com des dels grups de l'oposició d'aquest possible cas d'espionatge, suport total a la treballadora en qüestió i també a l'espera de conèixer si el mòbil de l'alcalde també va ser espiat. Pel que fa al contracte de neteja, es confirma la presentació d'aquest recurs contra la decisió del Tribunal Català de Contractes, però també es confirma que paral·lelament continuarà l'adjudicació, el procés d'adjudicació d'aquest nou contracte de la brossa a la segona classificada, a l'empresa segona classificada Urbacer. Doncs moltíssimes gràcies, Àlex. Hem sentit les explicacions en directe quan s'ha acabat aquesta junta de portaveus a l'Ajuntament de Tarragona, tant les explicacions que ha donat la portaveu del PSC i portaveu de l'equip de govern i també la portaveu del principal grup de l'oposició d'Esquerra Republicana. Per part nostra, res més, ho deixem aquí. Poden continuar informats en futures edicions del Notícies 12. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.